Ens n'anirem ara cap a Castellolí perquè allà estan tirant endavant els treballs per obrir una nova llar escola a partir del curs vinent al municipi. Laia, no sé quan han d'acabar aquests treballs, no sé com estan les obres i quina és la data prevista perquè acabin. Bona tarda, Guillem. Doncs mira, de seguida veuràs darrere meu que les obres estan en marxa per tenir la llar escola preparada. Qui ens en parlarà són els regidors del municipi. Vicenç, en quin moment es troben les obres? I parlem una mica de terminis. Les obres estan en la fase final. En teoria, aquest estiu s'acabaran per poder començar el curs normalment al setembre. Es van començar a iniciar les obres a l'octubre i en principi el 30 de juny haurien d'estar finalitzades i ja se sap que les obres a vegades s'allarga una mica, però la idea és començar el curs amb les obres acabades. Unes obres amb les que heu tingut l'ajuda del finançament de la Diputació de Barcelona. Sí, sense ajuda econòmica d'altres bandes seria impossible per un poble tan petit. La Diputació de Barcelona ens va fer una subvenció nominal de 150.000 euros que cobreixen quasi la meitat del projecte i l'altra meitat la idea és finançar-lo amb el PUOSC, que també és una altra subvenció. Glòria, expliquem una mica a què respon aquest nou projecte, quina és la situació del municipi. Aquest projecte va sorgir sobre la taula perquè així hem pensat que és una manera de garantir la continuïtat, perquè aquí nosaltres ja tenim llar municipal i per poder sostenir la despesa que això ens està generant al municipi i a l'Ajuntament i poder garantir la continuïtat que aquest servei es podrà continuar donant al poble, doncs vam creure que aquestes noves possibilitats de llar-escola, que estan funcionant molt bé, llar-escola rural, era el moment, i aprofitant la subvenció, aprofitant el moment, doncs de dur-ho a terme. El municipi de Castellolí en els darrers anys creix i per tant això vol dir infants que vindran aquí en aquestes aules. Sí, la veritat és que està creixent molt, ha crescut el nombre d'habitants, amb habitatge, també des del Covid s'ha notat un augment i sí, tenim molts infants. Amb ganes ja de veure-la funcionant, i qui hi haurà al capdavant és l'Eva, que és la directora de l'escola actual. Eva, què suposarà per l'equip incorporar aquests infants aquí amb vosaltres? El que suposarà serà d'entrada intentar que tot aquest alumnat i totes aquestes famílies s'incorporin amb les dinàmiques del que ja estan engegades com a dinàmica d'escola. Per tant, formaran part del projecte de direcció, del pla anual que es fa i de la memòria que es tanca a final de curs. Per tant, diguéssim, formarà part de créixer l'escola des de baix, i tot plegat serà una miqueta el que es trobaran les famílies. Ara mateix teniu una 50 d'alumnes a l'escola. Els infants que vinguin a la llar formaran part també de les mateixes activitats que ja fan els alumnes que hi ha a dia d'avui? Sí, amb la mesura possible, tot adaptant-ho a les seves necessitats i a les seves edats, sí, intentarem que es tinguin al màxim inclosos, diguéssim, a dintre del que és el projecte de la llar. I concretament aquest darrer trimestre els alumnes de les diferents aules, tant d'infantil com de primària, hem treballat l'OEDS 11, que és Ciutats i Comunitats Sostenibles, on hem entès la comunitat sostenible de la llar, perquè els alumnes d'alguna manera es facin visquin i les idees que tenen una miqueta ells de la llar que es puguin aplicar a lo que serà a l'edifici nou. Els més petits han fet el paper de dissenyadors i dissenyadores de la nova llar, els de cicle inicial han fet el paper en el treball del projecte d'arquitectes d'aquest nou edifici, els de cicle mitjà s'han encarregat de tota la part més de passatgística, tota la part més de jardineria, d'aquest entorn que tant ens envolta, tan bonic, i els de cicle superior d'economistes, una mica amb la idea d'aquell mobiliari que es considera oportú i que els més petits, després d'una visita a la llar, la llar que tenim ara al poble del Quitxalla, han vist les necessitats i el mobiliari que hi ha, de tot aquest treball se n'han després unes llistes on els alumnes grans hauran de fer, tal com deia, economistes, de veure si necessitarem llitets, quin preu i tota una mica de tota la part matemàtica que hi ha al darrere. Per tant, ells estan sent partícips una mica d'aquest canvi que hi haurà de cara al curs vinent. Evidentment, sí. Ho hem fet una mica perquè no sigui un bolet, una llar que s'enganxa amb nosaltres, sinó que els nostres alumnes sàpiguen que allò que han triat o allò que han decidit o han parlat, d'alguna manera es fa realitat a partir del setembre.
A partir del setembre pendents de com anirà aquesta arrencada, Glòria, suposo que ja el poble amb ganes de veure-la en funcionament i veure aquestes obres acabades. Doncs sí, tenim moltes ganes ja de veure, perquè hem pogut veure planos i hem pogut veure d'això, i ara l'equip de mestres i l'equip de direcció també acondicionaran les aules el millor possible i tot el que calgui, i amb material nou, amb tot el que sigui necessari pels infants, perquè, és clar, les necessitats dels nens de la llar són diferents als de I3, I4 i I5, i s'adaptarà tot, i serà nou, i tenim ganes de veure-ho. Amb ganes de veure com queden aquestes obres i de veure ja els infants formant part d'aquest projecte. Guillem, ja ho veus, Castellolí, que estrenarà llar escola el curs vinent, preinscripcions obertes fins al dia 22 de maig, i amb ganes de veure aquest projecte en marxa aquí al municipi.